per què ara és el moment de Dialèctic i no fa 5 anys, Òscar? He de dir que aquest projecte no és un projecte que s'hagi concebut ara i que si implantem ara. Naturalment, aquest projecte ve d'una reflexió pausada, d'una reflexió en el temps, va iniciar-se ara ja fa uns quants anys, però és ara el moment en què ha adquirit el grau de maduresa, entenem que òptim, doncs per poder-lo integrar ja a la pràctica professional del nostre servei, dels nostres servidors públics. I és així perquè també coincideix actualment, per què no dir-ho també, amb una conjuntura especialment favorable, amb una especial sensibilitat de la direcció política de totes les administracions, també a nivell europeu, de la necessitat d'integrar l'ètica i la integritat en el servei públic. I bona prova d'això és que, d'una manera o altra, doncs, la idea de l'ètica pública i de la reflexió ètica encaixa perfectament amb diferents objectius de governança i de bon govern en general. Sense anar més lluny, l'objectiu de desenvolupament sostenible número 16 parla o demana enfortir les institucions. Doncs bé, l'eix de l'ètica pública és un dels pilars fonamentals per construir i consolidar institucions sòlides. També aconseguirem tenir empleats públics més implicats en la feina que fan, en el servei que presten en el dia a dia a la ciutadania i, sobretot, més competents. I no una competència pensada només en termes clàssics d'habilitat o d'eficàcia, sinó amb una competència basada en elements com són, doncs, la empatia, la disponibilitat, la integritat, etc. És aquest tipus de competència l'única que és potencialment generadora de confiança en la ciutadania.